Sempre s'ha pensat que tindre un treball significava poder cobrir les necessitats bàsiques. De manera que en una família, quan hi havia una persona, un dels membres de la família que aconseguia un treball i cobrava per aquest treball, un treball retribuït, això significava que aquesta família podia tindre un nivell d'ingressos suficients per a poder viure en condicions normals o almenys en condicions dignes. Però durant aquests últims anys cada vegada se parla més del que s'anomena la pobresa laboral. Què és això de la pobresa laboral? Bueno, pues hi ha pobresa laboral, o una família està en una situació de pobresa laboral, quan els seus ingressos que obté pel treball, per l'àmbit laboral, són insuficients per a poder alcançar el que serien les seues necessitats bàsiques. Esta situació de pobresa laboral cada vegada és més important, és a dir, cada vegada n'hi ha més famílies i més persones que estan en situació de pobresa laboral. La causa principal que provoca la pobresa laboral és els salaris baixos, és a dir, hi ha pobresa laboral quan una persona, encara que troba una feina, encara que està treballant, cobra o està retribuït per aquest treball amb un salari que és insuficient per a cobrir les seues necessitats bàsiques. I això és així perquè ha hagut una caiguda significativa, una caiguda important dels salaris mitjans. Per a que vos feu una idea de com afecta la pobresa laboral al conjunt de l'estat espanyol. Bé, doncs estem en aquests moments en una situació en la que el 12% aproximadament de les famílies en Espanya estan en situació de pobresa laboral. Aquest percentatge és dels més baixos de la Unió Europea i d'Europa en general. De fet, només n'hi ha 2 països que tenen uns percentatges de pobresa laboral més alts que Espanya, que són Romania i Albània. La resta de països estan per damunt. A més, aquesta pobresa laboral s'incrementa quan parlem de famílies on n'hi ha persones joves o en aquelles famílies en les que la capçalera és per part d'una dona. És a dir, en el cas de les dones i en el cas dels joves s'incrementa encara més la pobresa laboral. Per què? Doncs perquè cobren menys. Estem parlant, en definitiva, de que més del 12% de les famílies en Espanya estan en situació de pobresa laboral i, com us dic, només superat per altres 2 països en Europa. De fet, el nivell de pobresa laboral ha anat augmentant durant els últims anys. Té sentit que durant la crisi financera del 2008 i fins i tot durant la crisi de la pandèmia del 2020, aquesta pobresa laboral s'ha incrementat. El que ja no té tant de sentit és que en situacions en les que hi ha un creixement econòmic, i ara en aquests moments s'està parlant de que Espanya està tenint un creixement econòmic per damunt de la mitjana de la Unió Europea i per damunt de la majoria de països europeus, com és possible que la pobresa laboral continuï augmentant? Bé, és així per una raó molt senzilla. Ja vos he dit que la causa de la pobresa laboral, la principal causa, són els salaris baixos. També hi ha altres causes, per exemple, contractes parcials, contractes a temps parcial, és a dir, que les persones que estan treballant no treballen el suficient número d'hores o no estan retribuïdes el número d'hores suficients com per a poder cobrar un salari digne, un salari que li permeta viure amb aquests ingressos laborals. Però per què els salaris en Espanya són tan baixos? Perquè, de fet, són dels més baixos també. Els salaris mitjans en Espanya són dels més baixos de la Unió Europea, només a un nivell molt similar de Grècia i de Romania una vegada més. Per què està passant això? Com és possible que amb una pujada que hem tingut en el salari mínim interprofessional i amb una reforma laboral que s'està dient que està eliminant contractació temporal a canvi de contractació fixa, de contractes definits, a canvi de contractes permanents, com és possible que els salaris no pugen? Bueno, doncs perquè l'ocupació que tenim en Espanya és una ocupació que no és de qualitat. Malgrat les reformes laborals, les pujades de salari mínim i altres mesures que s'han estat prenent. Estem en una situació en la que els salaris no pugen, els salaris estan en uns nivells molt baixos i molts d'aquests salaris en moltes ocupacions són insuficients per a poder cobrir les necessitats bàsiques de les famílies. I aquest és el gran problema que tenim en aquests moments.
I aquest és el problema al que hauríem de centrar-nos per a tractar de buscar solucions. Penseu que si la renda mitjana en Espanya és al voltant de 15.800 euros, més del 50% de les famílies en Espanya estan per baix o tenen uns ingressos inferiors, una renda inferior a aquesta mitjana de la que estem parlant. Més del 50%. I estem parlant de vora 15.800, 15.900 euros. Uns valors que estan molt per baix de la mitjana de la Unió Europea. El 25% de la població té uns ingressos inferiors als 11.500 euros a l'any. Per tant, estem davant d'una situació molt evident i molt problemàtica. La pobresa laboral en Espanya afecta a un percentatge elevat de persones i, a més, és un problema que no sols s'està resolent, s'està disminuint, sinó que inclús està augmentant. I hem vist que la causa principal d'això són els salaris baixos. Els salaris mitjans tenen un nivell molt baix. Quina és la solució per a poder afrontar aquest problema i començar a canviar la tendència? Bé, l'única solució que hi ha és que els treballs siguin treballs de qualitat, o sigui, que comenci a millorar, a augmentar la qualitat del treball, no sols en matèria de condicions laborals, sinó també en matèria d'hores treballades, incrementant el nombre d'hores treballades i especialment en matèria de salaris. Hem d'incrementar el salari mitjà, no sols el salari mínim interprofessional, sinó sobretot el salari mitjà. No s'està fent. Per què no s'està fent? Pues perquè l'economia espanyola dependeix, i això ho he comentat en molts vídeos, i insistís molt en aquest tema, dependeix de sectors econòmics que tenen unes condicions laborals molt baixes i molt inferiors a la mitjana, unes condicions laborals en les que els salaris són molt baixos. Estic parlant del sector del turisme, de la restauració, del sector de la construcció, sectors que tenen un gran pes dins del conjunt de l'economia espanyola. Necessitem potenciar altres tipus de sectors econòmics, però en general necessitem millorar les condicions laborals i necessitem empreses que estiguen disposades a pagar els salaris en condicions adequades, pensant que és l'única manera de millorar la productivitat del treball i és l'única manera de que les empreses estiguen en condicions d'oferir béns i serveis de qualitat adequats en base a criteris de sostenibilitat per a que la població se pugui beneficiar de la riquesa i de l'activitat econòmica que generen les empreses. Mentre la majoria de les empreses estiguen anclades en un enfocament encara del segle XIX, no diria del segle XX, sinó del segle XIX, segons el qual quan paguen salaris més baixos millor per a l'empresa perquè així reduiran els seus costos i seran més competitives, este problema no podrem resoldre'l mai. Les empreses han de canviar de mentalitat i pensar que si paguem més tindrem persones treballadores amb millors motivació, més satisfetes i, per tant, aquestes persones rendiran més i l'activitat econòmica millorarà. I aquest és el plantejament. Mentrestant, la pobresa laboral continuarà existint i fins i tot continuarà augmentant.